El Consell de Mallorca ha commemorat avui migdia el 40è aniversari de l'aprovació de la bandera institucional de l'illa. En un acte que ha reunit desenes de batles i regidors, s'ha hissat la bandera de Mallorca a la plaça de Sant Marc de Sineu per celebrar aquesta fita. I és una bandera que té molta d'història, perquè té els seus orígens en el medieval. I, per altra banda, també demostra una part molt important de la nostra història, de la nostra cultura, però també de la nostra fortalesa. Aquesta bandera és un símbol d'unió del poble de Mallorca i ens ajuda a superar els reptes de present i de futur per tal d'aconseguir una millor qualitat de vida per tots els ciutadans d'aquesta illa. S'ha llegit l'acord del ple del 2 de gener de 1984 quan es va aprovar l'ensenya. El president del Consell Insular, Llorenç Galmés, ha reivindicat a més els costums i la unitat que simbolitza la bandera mallorquina, establerts pels Reis Sants. L'acte ha culminat amb un concert de música clàssica i una interpretació de la Balanguera versionada per Adrià Sánchez.